El camí cap al residu zero és un dels reptes als quals s'enfronten els ajuntaments. En el municipi de Mollet del Vallès, l'Ajuntament buscava augmentar el seu percentatge de recollida selectiva de residus per arribar a l'exigit per Europa per l'any 2025. Per fer-ho, volia comptar amb la ciutadania i per això va decidir fer un pilot de ciència ciutadana dintre del projecte Transform. La ciència ciutadana és un model de recerca participativa que involucra activament a la ciutadania en alguna o totes les activitats d'una recerca científica per democratitzar la ciència i alinear-la amb les necessitats de la societat. En el marc del projecte, s'ha desenvolupat un pilot a Mollet del Vallès que ha consistit en la cocreació d'un joc digital sobre gestió de residus anomenat Dilema R. A més, el joc s'ha utilitzat com a eina de ciència ciutadana per a conèixer les preferències de la població sobre els sistemes innovadors de recollida selectiva. La cocreació del pilot ha estat possible gràcies al treball col·laboratiu entre l'empresa Science for Change, la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus de la Generalitat de Catalunya i el grup de recerca Open Systems de la Universitat de Barcelona. A Transform, nosaltres som l'organització líder de les activitats a Catalunya i, per tant, el nostre rol ha estat de coordinadors i de facilitadors dels processos i també hem coliderat el disseny de les metodologies participatives i la seva implementació. I el nostre rol, bàsicament, ha estat el de fet de donar un marc, d'acompanyar, de donar suport i fer un seguiment per mantenir el màxim rigor possible científic en els projectes de ciència ciutadana desenvolupats a Catalunya. El nostre interès en el projecte ha estat des d'un principi explorar com les metodologies de la ciència ciutadana poden ajudar a que la ciutadania s'impliqui en les polítiques públiques. En el desenvolupament del pilot també han col·laborat l'Ajuntament de Mollet del Vallès i la Universitat Autònoma de Barcelona, conjuntament amb la ciutadania. Dilema R és un joc digital que té dos objectius. Un és informatiu i l'altre és de recopilació d'informació. El que volíem era crear un joc que servís com a eina d'educació ambiental per augmentar el coneixement que té la ciutadania sobre els sistemes innovadors de recollida selectiva i, per altra banda, volíem que servís com a eina de ciència ciutadana, és a dir, per recopilar informació sobre les preferències de la ciutadania i també sobre possibles variables que poden ser facilitadors o barreres a la implementació d'aquests nous sistemes. Han participat més de 60 alumnes i han pogut participar d'aquest projecte per intentar aportar beneficis per a la nostra ciutat, no? I aportar idees de com millorar la gestió de residus a la nostra ciutat. A més de l'alumnat de secundària, els estudiants de grau de Ciutats Sostenibles de la UAB van col·laborar donant suport a aquest procés. El rol de la universitat en el projecte Transform ha estat bàsicament implicar el nostre estudiantat en la solució de problemes del territori, de problemes de la ciutadania, mitjançant l'aproximació de la ciència ciutadana. Algunes de les propostes del pilot han estat avaluades i incorporades en el nou contracte del Servei de Recollida de Residus aprovat per l'Ajuntament de Mollet del Vallès el juliol del 2022. Hemos trabajado dos cosas. Una es todo el tema educativo y pedagógico con los alumnos de nuestras escuelas, de nuestros institutos. Hemos trabajado también en tener un impacto real y lo hemos conseguido con el nuevo pliego de gestión de residuos que ha incorporado conocimiento que habíamos trabajado en el proyecto. Y ens ha donat, diguem, pautes per un futur, facilitar, diguem, la implantació de nous sistemes de recollida, diguem, amb un coneixement previ del que pensa, pues, el ciutadà, i amb idees, diguem, que ens facilitaran no cometre tots els errors que podíem haver comès, sinó només uns quants, no? I jo crec que és una forma de ja començar un projecte nou amb una base molt més sòlida que el que teníem fins ara. Aquest pilot ha servit per demostrar la potencialitat de la ciència ciutadana per informar millors polítiques públiques i aconseguir el recolzament de manera transversal a la regió gràcies al suport de la Generalitat de Catalunya. Finalment, podem dir que la nova estratègia d'especialització intel·ligent, la RIS3CAT 2030, inclou el concepte de ciència ciutadana.